Qué bien, sí. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Suprem anul·la el decret de costes que permetia nous deslindes a la Safor. No es descarten restriccions d'aigua per a aquest estiu. El Tribunal Suprem ha anul·lat el Reial Decret que va reformar en 2022 el Reglament General de Costes per omissió del tràmit de consulta pública. El TS estima així el recurs presentat per la Plataforma d'Afectados per los deslindes de Costa Formentera. Amb aquesta sentència s'obre la porta per a que els deslindes que afecten a la comarca de la Safor, com el cas de Tavernes o a Berreguard, tampoc es puguen executar, prenent com a base este Reial Decret que s'ha declarat nul. El Tribunal assenyala que per a poder prescindir del tràmit de consulta pública han de concórrer unes certes circumstàncies o que concorren raons greus d'interès públic que ho justifiquen, i este no era el cas, per la qual cosa la decisió judicial de Suprem declara nul el Reial Decret. Sobre este asunto en buscar reacciones del presidente de la plataforma Salvem les Platges al sud de Gandia, Javier Cremades, así con la alcaldesa de Tavernes, Lara Romero. En tots dos casos s'han felicitat per la decisió judicial, al mateix temps que conceben aquest assumpte com una manera de guanyar temps, atès que el dictamen del Suprem suposa arxivar la causa per un defecte de forma en la tramitació del Reial Decret, però no impossibilita que Costes torni a intentar en un futur la tramitació dels nous deslindes. Després de que el govern central hagi aprovat la pujada del salari mínim interprofessional, que passa a ser ara de 1.134 euros al mes en 14 pagues, hem volgut conèixer com pot afectar o beneficiar esta mesura a una comarca com la Safor. El president de la patronal empresarial de la Safor, FAES, Juan Pablo Tur, adverteix que en una comarca amb un teixit empresarial integrat sobretot per xicotetes i mitjanes empreses, tindrà repercussions negatives la instauració del nou SMI, sobretot per a aquells treballadors amb menor formació que poden ser més ràpidament substituïts per maquinària. Tur, a més, s'ha pronunciat al respecte de les mobilitzacions agràries, que per als empresaris indica que els estan perjudicant. La partida de gasto més important d'una empresa són els salaris de les empreses, i si pugen d'aquesta manera tan descontrolada, perquè tenen que pujar el pressupost, però no poden anar lligades a la inflació, no poden absorbir els costos. I amb aquestes mesures el que se fa és danyar a aquestes persones. Encara que parega que van a guanyar més diners, el que se fa és retallar aquests jocs que són menys productius. Continuen les mobilitzacions dels agricultors pels problemes que travessa el sector, uns problemes que afecten també a la comarca de la Safor. En esta zona, durant el segle XIX, l'agricultura representava un dels sustents de l'economia. Actualment, el sector predominant és el dels serveis, però, segons explica el secretari comarcal de la Unió Llauradora, Vicent Sabater, els cultius dels cítrics, sobretot la taronja, mantenen encara un pes important per a l'economia de la comarca. Perquè les perspectives de futur siguin positives, els agricultors reclamen suport institucional i l'impuls del desenvolupament d'infraestructures per a l'exportació. Perspectives de futur en poden haver, sempre que pues, se'ns ajude i se'ns apoye en quant a ajudes i quant a l'hora de legislar. I, a més, jo personalment crec que tenim futur en quant a l'exportació a través de tren. És una qüestió que està ahí molt estancada, però per ahí podríem tindre una eixida molt important per als nostres productes hortofrutícoles.
Durant l'estiu de 2023, Gandia va registrar més de 100 nits tropicals i 15 equatorials, és a dir, en les quals es van superar els 25 graus. Són dades de l'informe presentat aquest matí per la regidora de Medi Ambient, Alicia Izquierdo, i el meteoròleg, Jovi Esteve, responsable del servei Inforache, encarregat d'analitzar la informació meteorològica de Gandia i realitzar informes per assegurances en cas que siga necessari. Tots dos han posat l'accent en el que el canvi climàtic és evident i que estem a les portes d'un episodi greu de sequera, no descarten restriccions per aquest estiu. Si no plou en esta primavera i les pluges no apareixen, aquest episodi no va portar-nos res de pluja, perquè amb vents terrals així les pluges són molt escasses. Si la primavera no ens porta algo de pluja, ho tenim mal de cara a l'estiu i podríem començar a parlar de restriccions. Cuidao. Nova jornada per als clubs de la nostra comarca en un nou cap de setmana que omplirà d'events, tant esportius com lúdics, a tots els seguidors del futbol i del bàsquet de la nostra comarca i també del rugby, per cert. Demà mateix, a les 8 de la vesprada, el primer Unit pel Bàsquet Gandia juga en Molina de Segura front al Cercomosa Molina Bàsquet, una de les eixides més complicades del que resta de temporada i un dels partits que tenen marcat en el calendari els jugadors i el cos tècnic del primer Unit pel Bàsquet Gandia. Per cert, estaran molt ben acompanyats en la canxa de Molina de Segura, ja que l'autobús organitzat pel club, per l'Units pel Bàsquet Gandia, ha penjat el cartell de no queden entrades, no queden seients, i seran al voltant de 30 els aficionats que aniran, junt al cos tècnic, els jugadors i la directiva, a animar a este Units pel Bàsquet Gandia. Ja en futbol, el diumenge a les 4:30 de la vesprada, el Club de Futbol Gandia disputa una nova jornada després de dos derrotes consecutives, esta vegada front al Silla Club de Futbol en el Vicente Morera. Amb els nous fitxatges ja assentats en la plantilla i amb l'única baixa de Jordi César, el Club de Futbol Gandia està obligat a guanyar per a no despenjar-se en excés de la zona alta de la taula classificatòria. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.